Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui farem una meditació per contactar, per tenir un primer contacte amb l'àngel de la guarda. Aquesta meditació s'ha de fer ajagut o ajaguda a primera o a darrera hora. Jeus, inspires, expires. Inspires, expires. Inspires, expires. Fas, respires, notes els peus que estan relaxats, relaxats. Els peus estan relaxats, els turmells estan relaxats, les cames fins als genolls estan relaxats, els genolls estan relaxats, les cuixes se relaxen també, l'abdomen se relaxa. Notes la respiració, com va actuant. La notes. El pit, la zona pectoral, se relaxa. La zona de l'esquena se relaxa. Les espatlles també se relaxen. Se relaxen les mans, el dit de les mans. Les mans, totes les mans, l'avantbraç, el braç. Després tenim el coll. El coll se relaxa a poc a poc. El coll se relaxa. Després el cap. A poc a poc. Ara que tens tot el cos relaxat, notes com del pit, del quart chakra, el chakra del pit, del mig del pit, surt una llum blanca, una llum blanca, pura. Aquesta llum, d'aquest raig de llum, apareix una figura angelical. Un àngel. Quan t'apareix aquesta figura angelical, que és com tu el vegis, és com tu el veus, perquè és el teu àngel de la guarda. Aquesta figura angelical, quan t'aparegui, diràs: àngel de la guarda,
dolça companyia. No em deixis sola ni de nit ni de dia. Aleshores apareixerà la llum blanca. Te començarà a envoltar tot el cos. Pujarà per damunt el pit, el coll, la cara, el nas, el cuir cabellut, tots els cabells. Per darrere també, l'esquena. A poc te va envoltant aquesta llum. I aquesta llum notes que te dona pau. Te sents protegit o protegida. Te sents protegit. Te sents bé. També pels peus, per les cames, per les cuixes, per la zona inguinal, per la panxa, pel pit. T'envolta tot el cos. Sents una gran pau. Pots estar tot el temps que necessitis sentint aquesta pau. Si te'n vas a dormir, pots seguir dormint sentint com el teu àngel de la guarda te protegeix. Però si en canvi el que vols és seguir en el teu dia a dia, continua escoltant. Veuràs que absorbiràs tota aquesta llum a través del xacra del pit. El teu àngel de la guarda se ficarà dins el teu xacra del pit. I seguirà allà. Quan compti 3, faràs 2 inspiracions i tornaràs a la vigília. 1, 2, 3. Gràcies, gràcies, gràcies. Ara, si és possible, encendràs una espumeta i donaràs les gràcies al teu àngel de la guarda per estar allà i per donar-te pau. Fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, dona-li like, subscriu-te i aquí hi ha més vídeos.